Benvinguts i benvingudes al Teatre Joventut. Us recordem que heu de pagar els vostres telèfons mòbils i que no està permès fer fotografies en flash. Un any més ens trobem aquí per oferir-vos un concert molt especial en el que participaran els vostres fills i filles. El quart concert de Fem sonar les musiquetes canten els més xics a l'Hospitalet de Llobregat. És una iniciativa de la Casa de Música de l'Hospitalet. Musiquetes.cat i els especialistes de música de les escoles d'Hospitalet, amb el suport de l'Ajuntament d'Hospitalet i la Generalitat de Catalunya. Es dirigirà l'Helena Casas i la banda estarà formada per Ramonet Fernández com a narrador, l'Oriol Casas a la bateria, la Cèlia Vendrells a l'acordió, l'Arnau Berenguer a la guitarra i l'Albert Vila al baix. Aquest concert es farà durant 3 dies i participaran 14 escoles públiques i una concertada de l'Hospitalet. Cantaran en total uns 600 nens i nenes. Les escoles que participen avui i els especialistes de música que han fet possible aquest concert són el Patufet Sant Jordi, amb el seu mestre de música, Jordi Alvesa, el Fredic Mistral, el Daniel Arroyo, i el Pep Ventura, l'Antonio Navarro. Esperem que gaudiu de l'espectacle. Moltes gràcies. Bon dia, estimats i estimades oients. Un dia més comencem l'emissió de Ràdio Allioli. Allioli FM, una ràdio amb la música més saborosa, més gustosa i més picant. Amb música, però també amb concursos, receptes culinàries, radionovel·la i entrevistes. I avui voldríem començar escoltant un tema molt animat que promet ser la cançó de l'estiu, La Pepa.
I començarem el programa d'avui amb una entrevista musical a un personatge molt especial, en Pepet Mandrós. Bon dia, Pepet. Bon dia. Ets veritat que ets feliç? I quina dieta segueixes per aconseguir-ho? Gràcies, Pepet Mandrós. Gràcies, gràcies. No tots podem fer com ell. I tu, i hem de continuar treballant. Sort que aviat tindrem vacances. Anem a publicitat. No saps on anar de vacances? Canigó Holiday Resort. Uau. Bé, després de la publicitat, hem de donar pas, com cada dia, a la radionovel·la musical, anomenada Les Transformacions. En el capítol passat, l'ou es transformava en gallina. Com seguirà? Ho veurem. Thank you.
Sí, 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 sí. Moment, moment. Hi ha una trucada d'un oient. Hi ha una trucada d'un oient que ens demana consell per vestir-se. Ens pregunta, per anar a la muntanyeta, què és millor dur? Sí, forro polar, leggings o escalfadors? Bé, doncs ja heu vist la moda. Torna la caputxa. I recordeu que esteu sentint Ràdio Allioli! Benvolguda audiència, ha arribat el moment més juganer. És l'hora del concurs. En el concurs d'avui, benvolgudes i benvolguts oients, s'ha de tenir les orelles ben obertes, ben netes i a punt. Perquè haureu d'endevinar quantes vegades aquesta cançó diu una mentida com una catedral. I penseu que no para, eh? Au, doncs, a comptar i a comptar bé. Yeah.
Sí, sí. Oients, ens esteu aplaudint, però quantes mentides hi havia? Home, espera. Per internet arriba la resposta. La resposta de la Teresa de Santa Figuera del Camp. I és correcta. Diu que n'hi havia entre 2 i 20. Ah, i també ens comenta que vol dedicar la següent cançó a la seva mare. Doncs per la Teresa i per tota la gent que ens escolta, Mareta, Mareta. Ai, perdoneu, que m'he emocionat una mica. Bé, perdoneu, eh? I amb aquesta amorosa cançó passem a la secció de cuina. El plat d'avui ens l'explica el mossèn Panxa Buit, que ens farà gallina amb trumfes, que són patates. Patates. Oh.
Però quina gana, eh? Quina gana. I ja s'acosta l'hora de berenar. Haurem d'anar acabant el programa perquè si no voleu sentir la meva panxa gemegant. Però abans voldria posar-vos un tema, un gran tema, un temasso d'aquells que no passen mai de moda. El Max Mix, la lluna li diu en Panxo. I amb aquesta cançó ens acomiadem de tots vosaltres, estimadíssimes i estimadíssims oients, que fidelment ens escolteu dia rere dia. Ha estat un plaer, com sempre. I demà esperem retrobar-nos de nou a la mateixa hora i al mateix dial. A on? A on? A Ràdio Allioli! Ràdio Allioli! I'm
Moltes gràcies, perquè aquests nens i nenes s'han treballat molt, però aquest és un molt bon públic, eh? Vinga, us farem un bis. Mira, anàvem a fer-ne una, però en farem una altra, que no ho sabeu, ara us ho diré. Farem la lluna i la pruna perquè el públic també canti. Sí o què? Va, molt bé, molt bé.